Durant el dia d'avui s'ha decidit fer el tancament de la muntanya de Montserrat degut a l'elevat risc d'incendi forestal que tenim avui, degut a l'onada de calor, la baixa humitat i a l'estrès a la qual està la vegetació. En aquest sentit, durant el dia d'avui es restringirà l'accés a peu, l'accés motoritzat a la muntanya, es suspenen les activitats de lleure, les activitats de risc i bé, demanem a la ciutadania doncs, que respectin aquestes restriccions, que davant de qualsevol columna truquin al 112 i agraïm tota la col·laboració que es pugui fer des de part de tothom. És una mesura que s'ha fet amb l'objectiu de protegir a la ciutadania i d'evitar que es puguin generar incendis en terreny forestal. Efectivament, a l'espai natural protegit és on no es poden fer aquestes activitats. Entenc que al ser una mesura que es va aplicar tard, encara hi ha gent que no ho conegui, doncs des dels ajuntaments s'està fent difusió, es farà difusió també des dels mitjans oficials i nosaltres estarem avui aquí, juntament amb ADF i altres cossos d'emergències, garantint que la gent estigui informada i no accedeixi a la muntanya.